doncs bona tarda. Benvinguts en aquesta segona sessió del cicle cap a un nou model energètic. Presentaré breument en el Sebastià. Ell és enginyer d'organització industrial i director en seguretat, en temes de seguretat, i té una vida professional llarga i dilatada, pròpia de l'edat, naturalment, però també de moltes de les coses que ha fet. A destacar que va ser regidor de l'Ajuntament de Sabadell en el segon govern del Toni Ferrés i va fer una estada que podríem considerar llarga, que eren 12 anys, són 3 mandats. Després va ser coordinador de presidència a l'Ajuntament de Santa Perpètua en un període més curt, de 4 anys, i en posterioritat es va dedicar a la docència a la Universitat Politècnica de Catalunya, també per un període de 3, 4 anys, 5 anys. I crec que es va jubilar, o prejubilar, com a cap d'àrea de la presidència de l'Ajuntament de Cerdanyola del Vallès i va estar 6 anys amb el govern del Morral. En quant a la seva trajectòria pel món cooperatiu, heu vist aquí alguns papers de Som Energia, d'aquesta cooperativa de Som Energia, ha participat en diferents cooperatives, una de les primeres, la cooperativa sabadellenca, i també la cooperativa metal·lúrgica Coimsa. La cooperativa sabadellenca té una llarga, tenia o ha tingut una llarga tradició a Sabadell, és més coneguda. De la seva relació amb Jaume Viladoms, que podíem considerar un mestre de mestres, en surt la cooperativa Jaume Viladoms, de la qual és fundador. També és soci, no fundador en l'àrea general, de Som Energia, que va ser fundat en el 2010, però sí que podríem dir que és un dels impulsors, juntament amb el Sebastià Ruiz, que està aquí també, de l'assemblea local o del grup local de Som Energia, en aquest cas a Sabadell. A partir d'aquest interès pel món elèctric, li ve d'alguna manera continuar interessant-se i estudiant i es converteix, per dir-ho així, en un estudiós del mercat de les elèctriques. L'altre dia, en la primera sessió, ja vam poder veure com tots els temes de producció, distribució del que és l'electricitat, que és una cosa complexa, la va fer abastable. I actualment participa de 2 cooperatives que podríem dir que són més noves i menys conegudes, l'Eticom Som Connexió, que és de telefonia mòbil, no hi ha fixa, i suposo que és una cosa que és inicial i que anirà ampliant una mica també els seus serveis. I també de la cooperativa Som Mobilitat, que tracta de tota la qüestió del transport per mitjans elèctrics. Us recomanaria, per acabar, que si teniu ganes i us agrada així com llegir, visiteu la seva pàgina web, és un blog que es diu Samfaina Vallesana, que té com 4 apartats que són molt interessants. Un és des de Sabadell, on fa diferents cròniques de qüestions de Sabadell, sobre les maxes, sobre la neteja, sobre dificultats que hi puguin haver o coses interessants. Després també fa, des de fa molt temps, des de l'època de l'Entesa, i actualment encara ho continua fent, les cròniques del ple municipal, que són molt interessants. No tothom va al ple, perquè francament no és molt atractiu. Per alguns sí que és molt atractiu, però així com pel públic en general no seria molt atractiu, i en canvi llegir la crònica et dona un resum i una valoració, a més a més. També té un apartat sobre el cas Mercuri, que com sabeu segueix endavant amb totes les peces, i després 2 apartats, un dedicat a energia i l'altre a medi ambient. Per tant, com podeu veure, és una persona absolutament competent i és per això que l'hem convidat a fer aquesta segona sessió d'aquest cicle que parla de pautes per gestionar l'electricitat domèstica. Molt bé. 2 vegades, 2 repassades. Aviam, l'altre dia vàrem parlar més del conjunt del mercat elèctric, com funciona tot el sistema elèctric, per poder-ho interpretar una mica, fins i tot per poder entendre una mica quan surten les notícies dels mitjans de comunicació, i vaig posar molt l'èmfasis en marcar que el que entenem per canvi de model energètic és passar de consumir energies fòssils, que vol dir consumir petroli, gas o carbó, a passar a consumir energies renovables, o sigui, energies procedent de l'energia solar, l'eòlica, la hidràulica, etc. I ens vam centrar aquí i ens vam centrar
de quina forma està organitzat el mercat elèctric, de tal manera que a través de la legislació que li permeten els diferents governs guanyen amb accés totes les elèctriques. Ara m'està comentant tot aquest ventall. I llavors la segona part d'aquest ventall és coneixent tot això com funciona i tal, nosaltres a nivell particular quines coses podem fer per incidir-nos en nosaltres, incidint en el medi ambient, però des de les possibilitats particulars, que sempre són més minces i són molt més petites, però tenen l'avantatge que si sumen i sumen, doncs tenen capacitat de canvi. Dic això és perquè precisament, per fer una mica d'il·lustració, des de dimarts passat ha passat una setmana i han sortit notícies als mitjans de comunicació i amb el que vàrem parlar, doncs aquests titulars ja els podeu començar a interpretar, els que heu seguit la primera sessió. Aquí el primer titular que ens diu que la Comissió Nacional de Mercats i de la Competència, que són aquestes 4 lletres d'aquí del CNMC, vigilarà les traves que posen les elèctriques per canviar de companyies. Les grans elèctriques estan intentant frenar la competència i llavors quan tu vols canviar de companyia doncs comencen a retrasar aquests canvis quan la cosa hauria de ser ràpid i immediata. La facilitat, i aquí va la comparança, la facilitat per canviar de companyia telefònica no hi ha la mateixa facilitat per canviar de companyia elèctrica. Per canviar de companyia elèctrica com a mínim tardes un mes, cosa que no passa amb les companyies telefòniques. I per tant, aquí és on hi ha aquest debat. Una altra notícia que surt és com Alemanya està tirant endavant a marxes forçades tot el consum, passar a consum d'energies renovables, i una de les grans empreses alemanyes, que és la E.ON, que podria ser aquí com Iberdrola o com Endesa, doncs precisament està promocionant que l'energia fotovoltaica, que se les instal·lin, que ells compraran l'energia fotovoltaica que s'obri. O sigui, van al balanç zero i van a que hi hagin bateries i que la gent pugui acumular, etc. En fi, que estan canviant de xip. Alemanya ja fa temps que estan en aquesta empenta, tenen una legislació ja fa temps que ho permet i estan avançant. I per tant està aquí el titular seria això, el gegant alemany, o sigui, una de les empreses més fortes alemanes, que hauria de ser contrari al sistema, si comparem amb Espanya, que és quan diu Espanya se cruza de brazos, doncs està pel canvi i aquí no hi som. L'altre diu que la Comissió Nacional de Mercats i Competències sanciona les grans elèctriques per canviar de contracte sense avisar. Aquests que ens passen per les cases i que ens ofereixen l'oro i el moro i que canvia, fes no sé què, no sé quantos, doncs a molta gent els hi ha canviat de companyia sense ser conscients que canvien de companyia. I es troben que cap d'un temps estaven en Endesa i els arriba una factura d'Iberdrola o una altra. I llavors això, esclar, vaja, això no es pot admetre, ha hagut gent que ho ha denunciat i això ha fet que rebin multes tant Iberdrola com Endesa, les cinc principals. El Constitucional retorna al Suprem la decisió sobre la legalitat de l'impost de la generació. Recordeu que us vaig explicar que tenim el dèficit de tarifa, aquests 26.000 milions d'euros que estan allà esperant a veure quan ens els poden aplicar a la factura de la llum, motiu que farà que no baixarà mai el rebut de la llum, el preu de la llum, no el rebut, el preu de la llum, que és el mateix, però bé, no és el mateix. I llavors, en un moment determinat, el govern, per intentar retallar aquest dèficit de tarifa, va posar un impost a les elèctriques productores, les productores, que aquí diu la generació, o sigui, les generadores de corrent. I aquest impost l'avala per compensar la contaminació que fa. Llavors diu, produir electricitat contamina X, per aquesta contaminació l'heu de reduir i mentre no la reduïu pagueu aquest impost. Les elèctriques estan pagant aquest impost, mentre el govern ha entrat aquests diners i l'ha ajudat a parar el dèficit de tarifa, vol dir que de moment són diners que no els estem pagant nosaltres, però òbviament les elèctriques ho han recorregut, ho han portat, i el Constitucional i el Suprem s'ho estan passant d'un a l'altre.
I diuen, escolteu, això ho heu de resoldre, i al final han dit, li diuen al govern, si no està clar, consulta a Europa com ho has de fer, però no ens passis aquests embolics a nosaltres. El contingut de la notícia és aquest. I l'altra, que és més forta, pel que respecta a nosaltres, el govern veta la llei de l'autoconsum proposada per tota l'oposició. Tota l'oposició del Parlament, tota, per tant, menys els populars, han fet una proposta per desbloquejar la llei actual, que n'hi diem la llei de l'impost al sol, per desbloquejar aquesta llei. I no han fet una proposta de màxims, allò és una proposta de mínims. I la proposta de mínims passa per agilitzar les instal·lacions petites, que no s'hagi de pagar per instal·lacions petites, i passa perquè puguem passar corrent d'uns als altres. Per exemple, una comunitat de veïns que posa plaques solars, fotovoltaiques, no les pot posar i repartir-se la corrent, perquè això està rotundament prohibit. Jo tinc una placa, per exemple, a casa, o dues o tres, i tinc accés de corrent, li puc passar al veí o a la veïna. Això està absolutament prohibit. Llavors, les propostes que feia l'oposició era començar a desfer això. I el govern ha dit canviant l'arc, que no ho accepta, i encara que l'oposició sigui majoria, com que això es discuteix en el debat dels pressupostos, el govern aquí té vot de qualitat i, per tant, ho para. Vol dir que unes expectatives que hi havia de possibilitat de flexibilitzar la llei de l'autoproducció, doncs s'han esmunyit. I durant aquesta setmana, doncs mireu, també han passat coses sobre energia. La setmana passada, el dimarts dia 7, érem 33.000 socis i avui, dia 14, som 33.329. Teníem 47.800 contractes i avui, en una setmana, ja en tenim 48.293. No fem propaganda enlloc. No fem propaganda enlloc. Vol dir que hi ha les seves dinàmiques. Bé, dit tot això, comencem a entrar en matèria, però és per ensenyar-vos que si us hi fixeu, els mitjans de comunicació constantment surten notícies d'aquest tipus i suposo que, com que vam explicar la setmana passada i alguna cosa que hi afegirem avui, us ajuda a poder-ho interpretar i no passeu de llarg quan veieu un titular que parli d'energia o parli d'electricitat, que dius, ui, això és espès i passo. No, perquè ens afecta molt. Ens afecta molt. Ens afecta tant que la setmana passada vam arribar a la conclusió que estem sotmesos a una tirania elèctrica, que s'aguanta amb un model energètic amb energies fòssils, que entre els grans inversors de diners, les grans companyies elèctriques i amb el vistiplau dels dos governs, del bipartidisme que ha hagut, doncs ens porten en una situació de contaminació brutal. Recordeu que vàrem parlar també de l'efecte hivernacle, de la contaminació com ens afecta sanitàriament, ens porta a un increment de tarifes, que tenim una de les 7 tarifes més cares d'Europa. Això ha provocat la pobresa energètica. En el 2012 es va tallar la corrent a més d'1 milió d'habitatges, o sigui, la pobresa energètica té un impacte considerable. Estem utilitzant energies fòssils que ens provoca una dependència econòmica a l'exterior. Recordeu que ho vam veure amb la gràfica de la deute pública i que això és una sangrada pel país i que no para de sangrar, perquè aquí de petroli no en tenim, tot ho hem d'anar a buscar fora, petroli, gas i el carbó també el anem a buscar fora, i que la conseqüència de tot això, entre les anteriors, és que les grans companyies elèctriques aquí a l'estat espanyol guanyen el doble que les seves equivalents a Europa. O sigui, hi ha uns guanys superdesproporcionats. Tot aquest conjunt, podríem dir, és el resum de tot el que vàrem de comentar i explicar la setmana passada. Vist això, el paper que ens hem de plantejar ja a nivell individual i particular és dir, escolta, haig de canviar d'empresa que li compro la llum, haig de canviar de comercialitzadora, que dèiem, haig de canviar de botiga. I llavors, a quina botiga m'apunto? I us vaig explicar. A nivell de tot l'estat pots comprar la corrent a 600 llocs, aproximadament.
600 llocs, hi ha 600 botigues, no cal anar a Endesa i Iberdrola, hi ha 600 llocs per triar. Poses internet i et surten tots els llocs, les adreces i pots accedir-hi. Potser a tots els llocs no us vendran la corrent perquè hi ha qui vol un client determinat. Hi ha empreses d'aquestes que es dediquen només a vendre corrent a petites empreses. Hi ha empreses d'aquestes que es dediquen a vendre corrent només a uns gremis determinats. Però bé, són venedores de corrent, si volen te la podrien vendre. O sigui, tenim 600 llocs per triar. Llavors, ja vaig començar a us explicar l'altre dia que un dels llocs que s'ofereix és Som Energia. Per què Som Energia? Perquè Som Energia ens ven energia renovable, no compra energia fòssil. Perquè Som Energia va en règim de cooperativa, vol dir que està dintre del marc de l'economia social, no de l'economia especulativa. Perquè, a més de ser cooperativa, està plantejada només per donar serveis, no per donar guanys. O sigui, a darrere no hi ha ningú que guanyi diners amb l'energia que ens venen. No hi ha grans capitals, no hi ha dividends. L'únic que fa Som Energia és comprar la corrent, carregar-hi just el que costa fer tota la gestió, que en aquests moments calculem que ens costa un 4%, i el preu que obtenim en el mercat li apliquem aquest 4% i és el preu en què estem pagant nosaltres la corrent. I per tant ens permet en aquests moments mantenir un preu de la corrent una mica més baix que la tarifa habitual de les grans empreses. Com que cada cop són més gent, i per això us destacava com hem pujat en una setmana, perquè el nostre interès també és poder anar creixent, com que cada cop som més gent, podem anar a comprar més a l'engròs, i al anar a comprar més a l'engròs, doncs els preus són més avantatjosos. Això funciona com qualsevol economia de mercat. Abans anàvem a comprar un cistell, ara anem a comprar un trailer, i per tant tenim més capacitat de compra i per tant tenim més capacitat d'incidència. Però sobretot, la transcendència d'això és que cada cop estem ensenyant que som més gent que volem comprar i volem utilitzar energies renovables. O sigui, és com un pol de pressió. I si cada cop som més gent, demostrat, perquè estem agrupats, demostrat, estem incidint en el mercat. Com més gent demana que hi hagi energia renovable, més energia renovable es fabrica. I a més fem palès que hi ha aquestes ganes de canvi. Per tant, és important que siguem colla per poder comprar bé, però el més important socialment, si volem canviar el model energètic, no és això. El més important és precisament ser aquesta massa tan forta exigint que hi hagi un canvi de model i que anem a energies renovables. Jo us estic explicant Som Energia, però hi ha altres cooperatives a nivell de l'Estat. En el País Basc, que és aquesta de la mà dreta, hi ha una cooperativa amb aquests mateixos criteris que Som Energia. De fet, ha nascut de Som Energia, són socis de Som Energia que ja van agafar volada i es van organitzar pel seu compte. Aquesta de Nosa Etxèria, que és una igual que opera a Galícia, la Solària opera a Cantàbria, i us podríeu comprar la corrent aquí perfectament, sense cap problema. Us feu socis d'aquestes cooperatives i us rebreu la factura a casa seva. El que passa és que no és normal. No és normal, doncs, si tens una cooperativa aquí a casa, doncs normalment compres aquí a casa, com al País Basc compren a Lledal o Cantàbria, etc. Però això us ho poso com a exemple de dir hi ha molta oportunitat, no teníem-nos del cap que si Endesa, que si Iberdrola, perquè ens estan matxacant amb anuncis constantment i cada cop els anuncis ens els pinten més verds i ofereixen més avantatges i el que estem és atrapats en la xarxa. Bé, suposem que ens plantegem agafar Som Energia, és la primera decisió que hem de fer si volem incidir en tots aquests temes. La primera decisió que hem de fer és canviar la comercialitzadora que tinguem en aquests moments. Si volem agafar Som Energia, entreu a internet, poseu Som Energia, s'us obre aquesta pàgina, observeu com aquí dalt a l'esquerra hi ha el nombre de socis i aquí el nombre de contractes. Es clica aquí on posa festa soci, cliques aquí li dius, li poses les teves dades personals,
dius a on vols pagar el capital social, perquè qualsevol cooperativa per fer-te soci has de pagar un capital social, que en definitiva és el teu dret de soci. Aquí el capital social són 100 euros, com tots els capitals socials només es paga una vegada, com tots els capitals socials de totes les cooperatives, si et dones de baixa et tornen aquest capital social, o sigui que no són uns diners que perds, sinó que estan en dipòsit perquè tu tinguis tots els drets com a soci. Aquí, doncs, tal com us deia, expliques com vols que cobrar això i immediatament en el teu correu ja reps un número de soci. O sigui, això és instantani. Poses aquí les teves dades, dius girar un rebut pel banc, doncs et giraran un rebut pel banc, però tu ja immediatament tens el teu número de soci i vas a contractar la llum. Per contractar la llum, aquí sí, s'ha d'agafar la factura que tingueu, l'última factura, però tampoc té per què ser l'última factura, però s'ha d'agafar la factura perquè us demanarà 3 dades bàsiques que estan en la factura, que hi són, i que probablement normalment ni les hem vist mai perquè no ens hi hem fixat. Ens mirem els costos i tal i no mirem l'informació tècnica. Quines són aquestes dades? Una dada, aquí ara l'ordinador m'ha jugat una mala passada, però una dada és aquesta que posa aquí cubs. Veieu que posa cubs? Ara aquest quadre negre hauria d'estar aquí ben col·locat de cubs. Aquesta paraula cubs és el que us demana, allà us dirà, posa la cubs del teu comptador. La cubs és aquest número de xifres i lletres que és el carnet d'identitat del vostre comptador. El comptador que tenim a cada casa té un número i només n'hi ha un, com a carnet d'identitat. Doncs és la cubs. I ja està, a totes les factures això. Una altra dada que us demanarà és dir, posa la potència que tens contractada. Quina potència tinc contractada? No ho sé. Fixeu-vos, doncs en aquest cas ho posa ben bé a sobre. Potència contractada 4,4. Per tant, la potència que tingueu contractada ja posem 4,4. I una altra tercera dada que us demanarà és quina tarifa teniu. I la tarifa, el quadre que també està desviat, és aquí, en aquest cas posa peatge d'accés. Això està mal posat, perquè hauria de posar tarifa. Però com que aquí hi ha una batalla entre les elèctriques i el govern, i les elèctriques volen demostrar que és el govern el que encareix la corrent i que no són elles i totes aquestes històries, doncs ho posen com a peatge, peatges que ens cobra el govern. I en vez de dir tarifa diuen peatge d'accés. Bé, el cas és que esteu amb una tarifa, i això és quasi bé segur que tots teniu la mateixa, 2.0A. Aquestes 3 dades us les demanarà a part del nom, etc. I omples tot aquest qüestionari i ja està. Ho envies i en el correu reps una nota de Som Energia que et diu aproximadament d'aquí un mes haurem fet el canvi i ja t'avisarem. Quan ha passat un mes, doncs reps una nota de Som Energia que et diu la propera factura ja vindrà nom de Som Energia i la propera factura t'arriba nom de Som Energia. I com que l'has buscada i l'has estimulada tu aquesta factura, doncs estàs content de rebre aquesta factura. Fixeu-vos, reps la factura, però et diuen sempre reps la factura abans de pagar. Reps la factura i et diuen si ho veus tot bé i tot correcte, d'aquí 15 dies o la setmana següent te'l carreguem al compte. O sigui, primer reps la factura, la revises i llavors pagues. No és al revés. Amb la tirania elèctrica, deixeu-ho dir així, és al revés. Tu primer paga i llavors ja discutirem si hi ha alguna anomalia a la factura. Ja, a barallar-te. Vull dir, aquí el plantejament és totalment diferent. És un plantejament de tensió. Si ets soci de Som Energia, tu pots donar d'alta tots els comptadors que tinguis al teu nom. Hi ha persones que té 5 comptadors perquè té altres habitatges i estan al seu nom, doncs dona 5 comptadors. Dic això és perquè no té res a veure els comptadors amb el capital social de soci. Tu el capital social de soci només el pagues una vegada. I comptadors ja és un servei que t'ha de donar la cooperativa, que et dona la cooperativa i per tant dones d'altes tots els que vagin al teu nom. Però a més a més, em pots apadrinar 5 que no vagin al teu nom. Què vol dir apadrinar? Vol dir que
pares, germans, amics, veïns, persones que tingueu pròximes que creieu que us hi pot interessar, entren directament aquí a contractar la llum i fan tot aquest procediment que ja us he explicat, però posen el vostre número de soci. O sigui, els deixeu el vostre número de soci. Però com que s'ho omplen tot ells, el número de compte, evidentment, va a compte d'ells i tot va a nom d'ells. L'únic que vosaltres li heu permès el número de soci perquè pugui entrar aquí i obrir la pàgina. Vosaltres no assumiu cap responsabilitat. Només que valeu que aquesta persona és una persona interessada en comprar energia verda. I a més, aquestes persones només podran comprar energia verda, o sigui, només podran fer la gestió aquesta del comptador, no podran fer res de totes les altres activitats que fa Som Energia, perquè no són socis. Vol dir que tots els comptadors que vulgueu i podeu donar d'alta fins a 5 que apadrineu. Dius també que com que tot això es fa per sistema informàtic, encara que bé, jo puc dir que és senzill, que és fàcil, etc., no tothom té les mateixes habilitats, els formularis la primera vegada que els veus a tots ens fan dubtar, etc. Si teniu dubtes, si teniu problemes, penseu que l'Associació de Veïns de Covadonga cada dilluns a les 7 de la tarda estem allà per informar d'aquests temes de Som Energia. Vull dir que ens venen allà persones, escolta, he fet això, no ens surt bé, fem-ho aquí, doncs donem d'alta allà mateix. També si porteu aquesta informació de la factura i aquesta informació personal, allà mateix fem l'alta, i si no, us expliquem el que sigui. Ho dic perquè no us trobeu tallats, perquè hi ha cops que el tema aquest d'internet doncs fa anar una miqueta de normes. Bé, dit això, plantegem-nos, ja comencem a entrar en matèria, i la matèria és tot el que ens pugui passar a casa. Per tant, ja estem en una companyia que ja tenim les espatlles cobertes perquè ens està portant l'energia com nosaltres volem, energia verda, sabem que no ens estarà especulant, que tindrem la millor opció possible, doncs ara anem a mirar què és el que comprem. Aquí no sé, es veu bé? La distància ens està fent. Ja ho aniré llegint jo. A totes les factures hi ha dos factors que és el que comprem. O sigui, la corrent que comprem té unes característiques. Quines característiques? Les que us poso aquí dalt. Una, la capacitat instantània de consumir molta corrent, que és la potència. I l'altra, la quantitat de corrent que jo consumeixo durant tot el dia, tot el mes o tot l'any. O sigui, tenim aquestes dues components. Paguem segons aquestes dues components. És com si anéssim a comprar pomes i paguem pomes si són de Lleida o són de Girona, però a més les paguem si són grans o si són petites. Podríem tindre 4 preus, grans i petites de Lleida i grans i petites de Girona. Doncs la corrent també la paguem en funció d'aquests dos factors. La capacitat instantània de consumir corrent, que això ens hi dedicarem ara una miqueta a explicar-ho per ajudar-vos a entendre, és el que n'hi diem potència, el factor potència, que aquí estaria, en aquesta primera ratlla, no sé si es veu bé, però posa potència contractada. Això és a totes les factures, a totes trobareu el mateix, això és normatiu. I llavors la potència contractada jo pago un preu per aquesta potència contractada. Repeteixo, ja en parlarem. Un altre factor és l'energia que jo he utilitzat, que és la segona ratlla, que seria la quantitat de corrent que jo consumeixo durant tot el dia, tot el mes. I aquest és el factor que paguem. Una altra ratlla és l'impost d'electricitat, que és un dels llocs on el govern ens posa els pagaments de totes aquelles coses que us vaig explicar la setmana passada. Aquests milions i milions que paguem, els paguem a través d'aquí, entre altres llocs, perquè també ho paguem a través de la potència i també ho paguem a través del consum, ens ho tenen repartit, o més que repartit, camuflat. Però hi ha l'impost de l'electricitat. La quarta ratlla és el lloguer del comptador, paguem un tant per lloguer del comptador, aquí no ens hi podem ficar, tenen posat el preu que tenen posat i ja està. I la quarta ratlla, que és la que ens tomba el tema, és l'impost de l'IVA, el 21%. Aquesta última ratlla només està en Som Energia, no la trobareu a les altres factures, perquè posa donatiu voluntari. Som Energia et pregunta si vols fer un donatiu voluntari, per tant és voluntari, és un donatiu si no es fa no passa res, que és d'un cèntim per cada quilowatt que gastis, un cèntim,
que es dedica llavors a campanyes contra la pobresa energètica, promoció d'energies renovables, etc. En fi, per fer activisme en aquest espai. Això és voluntari, aquí hi és perquè la persona aquesta factura va dir que sí, però que no té per què ser-hi a totes. Amb això us explico el concepte de la factura. Totes les factures hi ha aquests termes. Ara, on ens entra ja ens ha de començar a motivar la forma de gestionar aquesta factura és com surten aquestes quantitats que hi ha aquí al costat. Anem a veure com surten aquestes quantitats que hi ha aquí al costat. En la mateixa factura, més avall o a darrere, depèn de les factures, us expliquen com surten aquestes quantitats. Si us hi fixeu aquí dalt, 3,91 coincideix en 3,91, 4,26 en 4,26, 0,42 en 0,42, l'1,90 de l'IVA, l'1,90 de l'IVA i al final 11 amb 11. L'únic que en un lloc ho tenim resumit perquè el tinguem ben clar i a l'altre ens expliquen com surt. En les factures d'Endesa, Iberdrola, etc., a més, aquí a mà dreta, en aquesta banda, hi ha una doble comptabilitat, que per això les fa tan enredades i quan te les mires dius no hi entenc res, perquè a més desgranen el que són peatges que els obliga a posar el govern els costos reals que ells diuen que tenen. Mentida podrida. Però com que intenten no passar per dolents, doncs volen que això es desgrani. Llavors han lograt que es faci una llei que obliga a desgranar-ho, i ells ho desgranen. Aquí jo us ho he tret, ho he esborrat precisament per no complicar-se, perquè els factors són aquests. Anem pel primer, que és el tema de la potència contractada. La potència serà la que jo tingui contractada, aquí hi ha una potència d'1,5 quilowatts, però deveu tenir 4,6, 6,6, 3,3, ja en parlarem després, també, la potència que tinc contractada. Aquesta potència, multiplicat per un preu de quilowatt-any que hi ha pels dies que hi ha la factura entre lectures, multiplicat pels dies, perquè com que el preu és per any i la factura no és d'un any, és d'un mes o de 2 mesos, aquí em multipliquen pels dies i això se'n dona un preu. Per tant, aquí què és el que em determina el preu? Em determina el preu la potència que tinc contractada. I aquest és el primer pas que farem. Com modifiquem aquesta potència a la baixa, si és possible modificar-la, perquè si jo modifico aquesta potència a la baixa, òbviament el resultat donarà a la baixa i serà més econòmic. Aquest és un pas. La segona, recordeu que era la quantitat de corrent que consumeixo. I per tant, aquí hi ha els quilowatts que jo he gastat entre lectures, entre l'última lectura i la lectura d'aquesta factura, pel preu quilowatt, i em dona una quantitat. Per tant, ens dedicarem a veure com desmuntem aquesta quantitat de quilowatts i com podem fer que aquests quilowatts siguin més baixos i com podem fer, que aquí sí que podem, que aquest preu per quilowatt també canviï. Llavors ve l'impost de l'electricitat. I aquí hi ha una cosa que m'interessa que tingueu present. Es calcula l'impost de l'electricitat sumant aquestes dues quantitats i multiplicat per un percentatge, per un tant per cent. Per tant, si jo puc modificar potència i puc modificar consum, estic de carambola modificant el resultat de l'impost de l'electricitat. Per tant, m'interessa moure aquí dalt, encara que sigui poc, perquè aquí baix estic multiplicant. Sí? Em seguiu? Perfecte. El lloguer del comptador, aquí no hi podrem fer-hi res, el deixarem igual, i llavors ens ve l'IVA. Però l'IVA, com que és la suma de tots els imports anteriors, sí, i modificat 3 imports, multiplicaré el 21% per menys import. Vol dir que al final la factura m'hi notaré una miqueta. Conforme? I quan dic de miquetes, hi ha cops que hi ha qui es mira això i diu, bueno, això és que en el meu cas, què són això? 5 euros al mes, això és res, poca cosa, 50 euros l'any, 60, és poca cosa. No, aviam. Penseu una cosa, estem parlant de quantitats petites, d'acord? Cadascú pot entendre que és petit o que és gros, això és discrecional, però podem dir que són quantitats petites. Però penseu una cosa, són quantitats petites per tots els dies, per tots els mesos de l'any i per tots els anys que us queden de vida.
perquè ja us vaig demostrar que la tarifa no pararà de baixar, de pujar, perdó. No pararà de pujar, que potser se'ns aturarà, potser flexionarà una mica en algun moment, però estem condenats a que la tarifa continuï pujant. Per tant, qualsevol cosa que ara modifiquem, la modifiquem de per vida. I de per vida val la pena, perquè al final tot suma. Per tant, no subestimem. I per reforçar que no subestimem, fixeu-vos, encara que no es vegi massa bé, que els preus que ens apliquen no porten 2 decimals, que serien els cèntims, porten 6 decimals. Aquell 6 decimals, aquí 6 decimals, i el percentatge en l'impost 5 decimals. O sigui, que afinen, van a buscar l'últim pessic. No siguem tan ingenus com dir, bueno, per cèntims no val la pena, i tant que val la pena. I ho saben que val la pena i per això ells ens estan jugant en 6 decimals. D'acord? Bé, primer factor, el factor potència. Com podem alterar la potència? Ja sabem que la factura veurem la potència si no ho teniu clar. Aquí què ha passat històricament? Històricament el factor potència hi ha sigut sempre la factura, però no li hem donat mai importància perquè històricament el factor potència era molt poc determinant en la factura. Tan poc determinant que bé, quan venia, canviàvem la instal·lació de casa, venia l'instal·lador, doncs ens feia una instal·lació i deia, t'he posat aquí un diferencial potent perquè no tinguis problemes i no et saltin mai els ploms. I deies, bueno, bé, i aquest diferencial, ell en aquells moments el que feia era determinar la potència. Què passa després? Entrem a la crisi, a partir del 2004-2005 comencem a entrar a la crisi, el consum de la corrent baixa en vertical, les elèctriques van de fallida perquè la corrent baixa en vertical, perquè la factura està basada en el consum i el govern el que fa és canviar la normativa perquè la potència paguem molt més, ens triplica i quadriplica brutalment en poc temps la potència i ens trobem que de fix, encara que no gastem res, paguem més que de consum. Aquesta factura mateix, que hi ha un consum molt petit, fixeu-vos de 3,9 de potència, i té una potència baixíssima ridícula, i paga 4,26 de consum en un mes amb 33 quilowatts. Què vol dir això? Que vosaltres teniu la casa tancada, no gasteu corrent, no gasteu res, però pagueu un mínim segur. I per tant amb això es garanteixen uns ingressos fixes i ja pot haver anticrisis, ja podem deixar de consumir corrent, que tenen garantits uns fixes. Clar, a partir d'aquí això es crea una alerta i comença a córrer entre tots els que ens movem en aquest ambient de dir, ei, a revisar potències i a baixar potències, que és la forma de baixar la factura. I comencem a revisar potències i baixar potències. Tant és així que entra el pànic i comença a sortir normativa per intentar frenar o baixar la potència. Tant és així que si vosaltres ara, tal com esteu en Endesa o Iberdrola, etc., us voleu baixar la potència, que ho heu de fer, sigueu o no de Som Energia, baixeu-vos a la potència, doncs veureu la feina que teniu. Us fareu un tip de trucar, us diran de tot, us faran por, etc. Ja us ho aniré comentant. Què hem de fer per determinar nosaltres així fàcilment, sense problemes, quina potència ens interessa tenir? El concepte de potència, fixeu-vos que us he dit, que és la capacitat instantània que tenim. Què vol dir això? Vol dir la quantitat de corrent que podem arribar a gastar en un moment determinat. Per exemple, aquí hi ha 3 exemples. El primer, tenim una nevera, tenim unes bombetes enceses, tenim una encimera elèctrica, tenim un televisor i tenim una rentadora. I aquests 5 instruments, aquests 5 aparells, tots engegats alhora, tot està funcionant alhora. Funcionar de tota l'hora demana una capacitat instantània de corrent. Quina quantitat de corrent? Amb aquests valors que s'han posat aquí sota, la quantitat de corrent són 5.000 quilowatts. Per tant, si jo necessito això, si necessito tindre aquests aparells instantàniament engegats un moment o altre, jo no puc anar per sota d'una potència de 5,75. Es veu això? Sí. Jo no puc anar per una potència de sota de 5,75, perquè si estés per sota,
em saltaria els ploms que dèiem abans. Ara no salten els ploms, però saltaríem els ploms. Aquest és un exemple. Un altre exemple. La nevera, el rentavaixelles, aire condicionat, la tele, un equip informàtic, això se'ns pot anar a 4.800. Per tant, no podem contractar per sota de 4.600, que és el 4,6. Hauríem d'anar a 5,75. Un altre exemple. La nevera, bombetes, un termo elèctric, el microones, una torradora, per posar exemples. Dona 3.300. Per tant, podríem contractar 3,45. Fixeu-vos en la condició, que tots estiguin funcionant al mateix moment. Ara us pregunto, quants electrodomèstics feu anar al mateix moment? No us hi heu fixat massa, però màxim en feu anar 2, màxim, segur, Si se m'apureu un dia, 3 que coincideixin. Però han de coincidir electrodomèstics de molta potència, com pot ser l'encimera, com pot ser el rentavaixelles, com pot ser la rentadora. Però si no... Per tant, si teniu en compte de fer funcionar alternativament, podeu baixar la potència. Baixeu la potència. Si teniu 6,6 en aquestes condicions més o menys normals, sense coses estranyes de molts artefactes o d'habitatges molt grans, etc., podeu baixar la potència ràpidament a 4,6 segur. I si sou fins, podeu baixar a 3,3. Jo encara no hi soc a 3,3, ara m'hi passaré. Però tinc molts companys que estan a 3,3 ja. Diuen, sí, bé perquè és combinable sense problemes. Però podeu baixar, i fixeu-vos, esteu baixant un factor fixe, que l'esteu pagant ja, i que el pagueu sempre encara que no consumiu. No estem parlant de consums, estem parlant de l'etiqueta que tinc per entrar a casa a la corrent, la potència. Si ho feu en qualsevol empresa, ja us ho dic, poseu-vos tranquils, tranquil·les, feu un tip de trucar, discutiu-se, amenaceu, i al final cedeixen, perquè tenen l'obligació de cedir, però posen tots els entrebancs. Un dels entrebancs és que t'expliquen que si t'equivoques, no podràs tornar a pujar la potència fins d'aquí un any. Això està escrit per llei. Bé, estarà un any. Però, esclar, t'ho diuen amenaçant. Però atenció, quan tu estàs de més potència a menys potència, pots baixar tranquil·lament, perquè, esclar, el que fas és treure tensió a la red, a la xarxa. Però quan estàs de menys i has de pujar, llavors poden demanar-te la certificació de l'instal·lador, el butlletí de l'instal·lador. Perquè vas de més a menys i tu dius, escolta, però si he anat tota la vida, no he fet res a la instal·lació. Jo no ho sé. Jo només sé que vostè va de més a menys i no sé si la seva instal·lació aguantarà. Ho dic perquè són tons d'amenaça. Un altre to d'amenaça. Al baixar la potència cobren, em sembla que són 12 euros, una vegada per la feina de baixar la potència. Cobren 12 euros. Bueno, venen a la factura, els pagues i ja està. Però per pujar et cobren 45 euros per cada quilowatt, per cada 1.000 watts. Vull dir que si estaves a 3 i estàs a 3 i vols passar a 6, puges 3. Per tant, pagues 3 vegades 45 euros. Tot això t'ho van dient, vas anar trucant, t'ho van dient, són amenaces, ja podeu relativitzar aquestes amenaces, tranquils. Tampoc passa res, doncs si m'haig de passar una temporada que m'he equivocat. Però és que si ho feu així no us equivoqueu, ja ho veieu. L'únic que heu de tindre en compte són la suma d'aquestes quantitats. Quan em gasta l'encimera que tinc a casa? Ostres, doncs no ho sé. Hi ha diferents maneres de saber-ho. Aquí ja us en ensenyaré alguna, que és aquest aparell. Però si agafeu el catàleg de l'encimera, el catàleg ho posa. Si no veieu la placa, perquè la placa de l'encimera acostuma a estar sota i no es veu, doncs el catàleg ho posa. I potser en vez de 2.000 us posa 2.500, o 2.800, o 2.700. Doncs, si feu sumes, heu de canviar això. Quan gasta la meva rentadora? I a més, això s'ho gasta si poseu aigua calenta. Si feu servir programes o uns programes d'aigua freda, ni això. Gasta molt poc, llavors. Doncs el catàleg ens ho posa. Un gran desconegut, el microones. Quan gasta el microones? I el microones acostuma a tindre tirades fortes, el catàleg ens ho diu, però també el microones és un aparell que el fem res, fem anar minuts, no és un aparell que el fem anar constantment. Per tant, és combinable en qualsevol situació, en qualsevol cas que no hi hagi res funcionant. Bé,
Amb això el que he fet és donar-vos pistes de com analitzar vosaltres mateixes, quin és el potencial que us interessa. Insisteixo, si hi ha dubtes, feu les consultes els dilluns allà i cap problema. Anem a veure el tema de la quantitat, del que paguem per tarifa. Nosaltres podem accedir a dos tipus de tarifa. La tarifa 2.0, que ja us ho he ensenyat abans a la factura, que és l'habitual, que és la tarifa d'accés normal, i la tarifa de discriminació horària. Què vol dir la tarifa de discriminació horària? I aquest és el que vaig debatar d'ara, que s'està apretant a tothom dient «Ei, no badeu i poseu-vos en tarifa de discriminació horària». Vol dir, atenció, vol dir que de les 12 del migdia a les 10 de la nit pagarem tota la corrent que consumim, la pagarem un 16% més cara de la tarifa normal que tinguem. I que de les 10 de la nit a les 12 del migdia, vol dir tota la nit i tot el dematí, la pagarem un 47% més barata. Si habitualment gestioneu tots els temes al dematí, o podeu fer aquests més significatius, rentadora, etc. al dematí, surt a compte. Surt a compte perquè quasi bé la nevera, que va tot el dia, tots els dies de l'any, quasi bé la nevera ja ho cobreix el cost de la diferència. Vol dir que qualsevol altra activitat que la puguis fer habitualment al dematí, ja et cobreix de sobres. Bé, sobretot els que no tenim obligacions horàries fixes d'anar a treballar i ens permet combinar més les coses, traslladem tota l'activitat elèctrica al matí. I això pots provocar desequilibris molt forts. Pots fer baixar els costos de la corrent entre un 15 i un 25%, però fàcilment, ràpidament. Jo els primers mesos que ho feia m'entretenia a fer els dos càlculs per veure les diferències, ara ja ho he deixat perquè és que és claríssim. És claríssim que hi guanyes diners. Per tant, primera observació, sobretot, mireu-vos la possibilitat de passar-vos de tarifa discriminada. No té cap cost, només és sol·licitar que vols tarifa discriminada. L'únic entrebanc que podeu tenir en aquests moments és que encara no us hagin canviat el comptador, que el comptador, si és vell, és el que n'hi diem un comptador analògic, que va amb la rodeta, i si ja és comptador digital sí que pot anar amb tarifa discriminada. Si no, us heu d'esperar que canviïn el comptador. Tots els comptadors de l'estat espanyol han d'estar canviats pel 2018. Vol dir que si encara hi ha llocs que no els han canviat, doncs per l'any que ve, en teoria, han d'estar tots canviants. I per tant, anem a tarifa d'horari discriminat. Això, l'horari canvia hivern i estiu, i a l'estiu passa el mateix des de la 1 fins a les 11 de la nit, i de les 11 de la nit fins a la 1 del dia següent. Bé, a casa hem canviat l'horari de dinar, dinem a la 1. Perquè el cuinat, com que tenim encimera elèctrica, ja està cuinat a la 1. I per tant, quan ens posem a dinar ja hem canviat el cost. Escolteu, estem gestionant. Hem de gestionar. I si s'ha d'escalfar una miqueta. Per tant, aquest és un factor. Fixeu-vos que fins ara us he estat parlant dels termes que determinen la factura. Anem a entrar ara amb els consums. Ara anem a granar una mica més fi. Si volem baixar el consum, i en conseqüència, tal com vàrem explicar l'altre dia i tal, baixem la contaminació i ajudem no solament a pagar una miqueta més de la factura, sinó el que entenem que és importantíssim, que ajudem personalment a baixar la contaminació, col·laborem en aquest procés de reduir la contaminació i de frenar el canvi climàtic, tenim tres possibilitats. Una, òbviament, estalviar energia. L'energia que no es consumeix no contamina, cap problema. Una altra possibilitat és utilitzar aparells més eficients. I una altra possibilitat és fer autoproducció. Anem a fer una pinzellada en cada un d'aquests temes, que us donarà pautes. Amb això tancarem la sessió quan hàgim acabat aquests tres temes i llavors aclarim dubtes i preguntes que segur que n'hi ha en la tira perquè entrem molt en detalls. Per tant, per estalviar l'energia, primer ens hauríem de fer una pregunta, i és dir,
quin electrodomèstic de casa consumeix més? Quin electrodomèstic de casa consumeix més? El microones, la rentadora, rentavaixelles, l'aire condicionat. I per tant és una informació que ens falta per poder gestionar. Ens falta saber què passa a casa, no ho sabem. No hem gestionat mai el corrent, no hem tingut mai necessitat de gestionar l'energia. Què vull dir gestionar? Vull dir, no sé, el que fem amb la nevera la gestionem, la nevera mirem si hi ha els productes que ens interessen per la setmana, si no la repostem, mirem si els productes s'han fet vells, procurem posar uns productes d'una qualitat determinada o d'uns preus determinats, o els comprem de temporada o no. Això és gestionar. És a dir, el món aquest de l'alimentació ho fem tan rutinàriament que no ens donem en compte. Però si ho haguéssim d'explicar a algú què és gestionar una nevera, tela. Què vol dir gestionar una nevera? El que passa és que ho fem tan rutinàriament. Doncs amb l'energia hem entrat en una dinàmica social que l'hem de gestionar. Per tant, hem de saber tots els factors que incideixen i amb quines quantitats incideixen. Fixeu-vos amb els electrodomèstics. Dades del Ministeri d'Indústria. El que més consumeix, el frigorífic. El 31% de la corrent que ens mengem a l'any a casa se'ns la menja el frigorífic. El 12% la rentadora, el forn el 8%, la tele el 12%. És veritat que puntualment la rentadora consumeix més, però esclar, la rentadora la fem anar un cop a la setmana, 2 cops, no sé, els que siguin, però és d'una forma intermitent. La nevera consumeix individualment molt poc, però tot el dia, totes les hores, tot l'any. I acaba que se'ns menja una tercera part de la factura de la corrent. Un altre factor que hi ha aquí, fixeu-vos, que aquí està desgranat i està fet expressament perquè tinguem aquesta informació. Stand-by, 11%, tant com rentadores, com teles i algun altre. Stand-by. Què és l'stand-by? L'stand-by és aquesta llumeta que tenim amb alguns electrodomèstics, per exemple, la tele, que estem amb el comandament assentats, clac, engeguem la tele, clac, parem la tele, canviem de canals, etc. Això ho tenim a la tele, ho tenim en el vídeo, ho tenim a l'aparell de música, ho tenim en els ordinadors, ho tenim a diferents electrodomèstics. I, bueno, queda molt bé, doncs, ja tenim 3 o 4 comandaments, etc. Què passa? Fixeu-vos què passa. Un dia a la tarda, un dia al vespre, me sento davant de la tele, agafo el comandament i clac, engego la tele. M'estic mirant la tele, faig els canvis que vulgui, me'n vaig a dormir, clac, i tanco la tele amb el comandament, me'n vaig a dormir. Però la tele està engegada interiorment, està consumint, perquè està esperant si jo torno a engegar-la amb el comandament. Però jo m'he anat a dormir. Passo tota la nit, la meitat del dia, passo tot el dia i fins a la tarda o al vespre no em torno a sentar davant de la tele. S'ha passat tot això consumint, esperant que jo torni a pitjar i engegar des de el comandament. Això que permet fer-ho és el que se'n diu un stand-by. Consum a l'espera. Això que se'n diu un stand-by. Doncs resulta que els stand-bys dels domèstics que tenim a casa és l'11%. És l'11%. I és corrent que no ens dona cap servei, fixeu-vos-hi. És terrorífic. L'11% de la factura pels stand-bys. Això és de promig, evidentment. Un tindrà 3 i l'altre en tindrà 2. Per això és de promig. Per tant, primera mesura immediata, sortint d'aquí i arribant a casa. Eliminar stand-bys. Què vol dir eliminar stand-bys? Que quan jo engego la tele, tinc un botó i engego la tele. Llavors agafo el comandament, me sento i jugo amb el comandament, faig zàping, el que sigui, i quan haig de parar la tele, que ja me'n vaig a dormir, deixo el comandament, tanco amb el botó. I la tele està incomunicada, ja no consumeix. O sigui, el comandament el faig per poder fer totes les virgueries que vull fer amb la tele sense moure'n, estant assentat, però no per engegar i parar. Veieu la diferència? Evitar això, posar un interruptor intermig, és l'11% de la factura de la corrent. I això sí és tan significatiu, però esclar, un 11% per família, pels 30 i tants milions de l'Estat i no sé quants a Europa, això és un consum tan brutal de corrent que dintre dels plans de lluita contra el canvi climàtic ja està a Europa, la Comunitat Europea ja està
preparant normativa per eliminar aquest tipus d'estambais. Que els estambais només serveixin per accionar el televisor, però no per engegar-lo i parar-lo, que t'obligui tu a engegar-lo i parar-lo per al botó del televisor o per algun altre botó. Perquè el cost global per tots és brutal, d'una energia que no en fem res. Conforme, per tant, arribant a casa, agafem una regleta amb un interruptor, aquí hi ha l'interruptor, i connectem tots els aparells que hi puguem connectar, que siguin d'estambay, principalment. I per tant, clac, clac, engeguem per aquí. I tenim estambays posats d'aquests a casa. Hi ha diferents variants, perquè si no ens agrada una regleta però el cable per la distància i els cables del televisor arriben a l'endoll, doncs mira, aquí hi ha una regleta amb endoll amb un interruptor. O aquí en teniu un de sol amb un interruptor. A casa d'aquests en tenim la tira de posats. Perquè engeguem i parem per interruptor. Eliminem estambays. Els carregadors del telèfon, que també gasten molt poc, però també gasten encara que no estiguin connectats al telèfon, com seria el cas d'aquest carregador d'aquí, doncs els tenim connectats aquí i nosaltres engeguem i parem per l'interruptor. Ja no traiem el carregador. Però per què? Perquè engeguem i parem per l'interruptor. És una forma immediata de baixar costos. I aquesta és una inversió molt baixa, per qualsevol aparell d'aquests, la inversió és baixíssima. Per tant, primera mesura, aquesta. Segona mesura, hem vist el frigorífic, que era determinant. Per tant, què ens podem mirar amb el frigorífic? El frigorífic representa el 31%, no perdem de vista, de mitja. Un serà el 25, l'altre serà el 30, etc. Per això us deia, en la discriminació horària, només amb el frigorífic ja compensem, perquè clar, si ja és que es ve una tercera part, doncs si a casa no és el 30 i és el 25, és igual, estic compensant també, a una quarta part. Vol dir que la discriminació horària, insisteixo, el frigorífic ja ens permet compensar-la, només que hi posem altres electrodomèstics dintre d'aquesta franja ja ens vali. Aviam, tots els electrodomèstics, ja fa temps, ens porten aquesta etiquetat de barres. Aquesta etiquetat de barres en fem menys cas o més cas, és igual, no hi vull entrar-hi ara, però aquesta etiquetat de barres ens explica el consum d'aquest electrodomèstic dintre de la mitja de tots els altres models que hi ha en el mercat. O sigui, si té una C, vol dir que el model que està marcat amb una C té un nivell de consum entre el 75 i el 90% dels que hi ha en el mercat. El mercat és el 100%, vol dir que aquest té un consum molt baix respecte als que hi ha en el mercat. Aquest té un consum una mica més baix respecte al que hi ha als mercats, i aquests de l'A més i l'A més doble doncs tenen uns consums molt baixos respecte als que hi ha en el mercat. Consum comparat amb els altres que hi ha en el mercat. Això no vol dir que aquest consumeixi molt, consumeixi poc, pot consumir molt, però és dels més eficients. Aquestes etiquetes d'eficiències les dona el Ministeri d'Indústria. Per tant, insisteixo, això ara ja es posa pràcticament a tots els electrodomèstics. I ens ho mirem o no ens ho mirem, perquè mirarem preus, òbviament, mirarem models, mirarem prestacions que es donen, etc. Jo l'únic que estic aquí remarcant-vos és dir, atenció, el frigorífic, quan valoreu preus, valoreu el tema de l'etiqueta que us aneu a comprar. Que potser val la pena comprar una mica més i pagar una mica més, però és l'aparell que més us consumeix i el tindreu 10 anys a casa. Vol dir que la diferència de preu que aneu a pagar l'amortitzeu de sobres i val la pena. I per tant, atenció amb el frigorífic, bombeta vermella. I per tant, aquí sí que val la pena que ens mirem les barres i quan estiguem mirant models, escolta, aviam, la barra és aquesta, més amunt i aquest és més avall, doncs mira, no sé, val 50 euros més, val 100 euros més, però em quedo aquesta altra. Per què? Perquè ja sabeu un 31% i això ho recupereu ràpidament. El frigorífic, el tenim engegat amb el termostat igual tot l'any? No, període d'estiu i període d'hivern canviem el termostat, variem, però estarem variant els consums. A l'estiu l'obrim, el tanquem més, se suposa. I a l'estiu ell ha de combatre les entrades d'aire calent de fora més intenses, per tant té una potència el termostat. A l'hivern això es passa menys, per tant baixem-ho, i si tenim dubtes que l'estem baixant massa només hem de posar un termòmetre amb un got d'aigua, es posa un termòmetre amb un got d'aigua perquè l'aigua
estabilitza la mitja de temperatura i veureu a quines temperatures esteu. I dius, escolta, aquestes temperatures per conservar els aliments és suficient, 5 graus. 6 graus és suficient. Doncs aquí, en aquest nivell. Gestionem. Estiu i hivern hem de variar el termostat. Si no ho estem fent, estem perdent pistonades. Marxem 2 setmanes de casa. Variem el termostat perquè ningú obrirà la nevera. I llavors és un cos tancat, blindat, hermètic. Li costa molt perdre. I per tant, podem baixar el termostat, si és a l'estiu ho podríem passar a termostat d'hivern, tranquil·lament, i quan tornem ja tornarem a pujar el termostat. O sigui, gestionem la nevera. Conformem? Hi ha altres trucos més senzills, per exemple, si teniu congelador i heu de descongelar i podeu fer la previsió d'un dia per altre, doncs la descongelació es fa dintre la nevera. La peça que descongelo no la deixo a la pica, la deixo dintre la nevera. Per què? Perquè el fred que porto congelat és fred que no farà la nevera. Però com que el que porto congelat és més fred que la temperatura que hi ha dintre la nevera, se'n descongela. I jo hi he portat corrent, representa, amb el gel fred. Bé, això ja són trucos més fins, d'aquests a internet està ple. Però, entrant en aquest nivell de trucos, jo que aquí vull destacar és que el que us heu de preocupar a casa, de tots els electrodomèstics, però el que us heu de preocupar és de la nevera. Aquesta és una part significativa. Per què? No perquè ho hem vist estadísticament, és el que ens clava més garrotada. Un altre tema important en aquests moments, els últims anys, és el tema de la il·luminació. Vosaltres sabeu com han canviat les bombetes, perquè això ja és boscòpila i ja ho sap tothom, però és que val la pena, si no n'heu canviat, canviar-ne, val la pena brutalment. Si més no, aquelles bombetes que més es fan servir a casa. Potser encara tinc bombetes incandescents en algun lloc que l'encenen tant en tant, doncs no passa res. O tinc bombetes de baix consum, no passa res. Però aquelles 2 o 3 bombetes que al menjador, de la cuina, del passadís, de l'habitació, que són les que ja sabeu que estan més hores enceses, aquestes canvieu-les ràpidament i passeu-les a LED. Si la corrent normal és un incandescent, i això li diríem la normal al 100%, les de baix consum passen al 25%, però és que les LED passen al 10%, o sigui, 10 vegades menys que el que era una bombeta incandescent. Val la pena. I a partir d'aquí, mentre se'n van fonent les altres, les vaig canviant, o quan ja me'n canso de veure-les, un dia dic, ara compro un altre LED, i vaig canviant i vaig recostant. No cal entrar a casa i canviar totes les LEDs de cop, però sí anar per aquelles que tenen el consum més intens, que són les que faig anar més hores del dia. Molt bé. I anem tancant. Un truco que hi ha, ja més fi, és comprar-vos un aparell d'aquests. Això és un lector de consums. Això es venen a les ferreteries o l'Euromedlin, etc. Val uns 40 euros. I aquest lector de consum és molt senzill d'instal·lar. No has de tocar cap fil, no has de manipular res de corrent. Això és on hi ha els diferencials. Aquí hi ha els fils d'entrada de la corrent i posem aquesta anella, que és una anella que s'obre, i la posem clic aquí i ja està. O sigui, abracem el cable de la corrent d'entrada. El cable de la corrent d'entrada. Això es porta un fil i va amb un emissor que per wifi es comunica aquí. Per wifi. I ara no tinc el wifi perquè no hi arribo. I aquí ens està donant constantment què és el que estem consumint. Això es va molt bé. Engego bombetes. Ostres, puja molt. Aquell ventilador. Caram! L'encimera, que no sabem mai quan consumeix, o el microones, ho veiem aquí, que tinc 3 coses engegades alhora, que vull engegar el 5 per veure quina potència necessito. Engego el 5 i aquí tinc la lectura. Però a més em fa un històric, vol dir que puc tindre la lectura de tot el mes i veure si realment m'he passat mai d'aquestes potències. O sigui, això és com que et dona una visió de lectura immediata, perquè ho pots tindre allà damunt d'un moble o pots portar-ho per la casa, és igual, et dona consciència de què és el que estàs consumint. T'estimula a fixar-t'hi i a mirar-te. Bé, és un aparell que fa més sofisticat i el cost tampoc és excessiu. I per últim,
anem a l'autoproducció. Aquest ja és un altre àmbit, és un altre nivell, però també és una possibilitat i per tant l'hem de tindre en compte. En aquests moments, ja us ho vaig apuntar l'altre dia, podem comprar plaques fotovoltaiques a molt baix preu, n'hi ha de molts tamanys, de moltes mides, se podem comprar petitona perquè el balcó és petitó, i el podem comprar més grossa perquè tenim més espai, etc. L'avantatge de les plaques fotovoltaiques, tal com us vaig explicar, és que la tecnologia ha evolucionat brutalment. I per tant, tu compres una placa, la compres, tal com t'estan ensenyant aquí amb una bombeta, immediatament fa corrent, que vol dir que aquí en vez de la bombeta hi ha un endoll, i aquest endoll, l'endolles, el primer endoll que tens més pròxim de la corrent. Vull dir, tu compres aquesta placa, te la poses allà a l'aixida, damunt de la taula, provisionalment, agafes l'endoll i el primer endoll que trobes, enxufes i ja està, i estàs entrant corrent a dintre casa. Pel comptador n'entra, però per la placa també n'entra. I estàs entrant corrent a dintre casa. No has de fer absolutament res més. Ni corregir diferencials, ni moure diferencials, no s'ha de fer res. I tal com us deia l'altre dia, si us compreu un televisor teniu més feina. Perquè heu d'aprendre com funciona, us heu de mirar el manual, com funciona, heu de sintonitzar canals, heu d'ordenar llavors els canals, posar-los al vostre gust, etc. La placa és així de senzill. I per tant aquest és un factor a tenir en compte. Podem tindre plaques, aquesta és petitona, podem tindre plaques més normals, podem fer ja una instal·lació i ja de passa una mica de fer-ho nosaltres, però ho podem fer o podem tenir una instal·lació i això és corrent que ens portem a casa i que l'entrem a la xarxa, a la nostra xarxa, i per tant tota la que entrem és una que no registra el comptador. Com funciona això? El comptador ens entra la corrent a dintre casa. Ara imagineu-vos que això és una xarxa d'aigua, és el comptador de l'aigua. Entra corrent, fa pressió a tota la xarxa. Si jo per aquesta banda, per l'altra punta de la xarxa, injecto aigua, què faré? Compensaré les pressions. I per aquí no entrarà tanta aigua. M'enteneu? La corrent fa exactament el mateix. Per aquí entra tota la corrent que jo li demano, amb els frigorífics, les neveres, les bombetes, etc. Però si per l'altra banda, o per qualsevol altre indret, però si per un altre indret jo entro corrent, com que aquí n'entro, aquí es compensa i no n'entra tanta. Aquí no entra, tota la que jo poso, i tota la que jo poso per aquí no passa pel comptador, perquè pel comptador només passa la que entra. Per tant, la que jo puc posar per aquí, molta o poca, és igual, però m'està compensant. Enteneu la jugada? I això es pot fer amb la tecnologia actual. Anys enrere això era molt més complicat, necessitaves aparells intermedis, transformador, rectificador, etc. Ara no, això ho fa la mateixa placa. I aquesta és la gran avantatge, i aquesta és la revolució. I això és el que està frapant a les elèctriques. Que la tecnologia és tan senzilla que cada cop està més a l'abast, i cada dia està canviant, cada dia els que ho estem seguint només anem respirant novetats. I això és el que està acorralant les elèctriques. Si posem una placa d'aquestes, per exemple aquest kit, aquest és el kit que vaig comprar jo en el seu moment, aquesta placa, una placa d'1,6 m, pel que es veu 1 metre d'ample, amb l'inversor i el cable amb l'endoll, és que no hi ha res més. T'arriba això a casa, ho muntes, endolles i ja està. I tal com us vaig ensenyar l'altre dia, la placa posada queda així. Què ens passa amb la placa? Ei, quan l'anem a posar ja bé per treure-li màxim rendiment, la placa no la tenim plana. La placa mirem de posar-la en un angle adequat, que ja se sap l'angle, un angle adequat pel moviment del sol, tindrà el màxim rendiment. I no solament això, sinó que l'orientem de nord a sud, encara per millorar aquest rendiment del sol. També pot ser que es posin tantes plaques que s'abandonen aquestes indicacions i s'aprofita la mateixa pendent de la teulada. Per què? Perquè la instal·lació és molt més econòmica. Perquè si jo vull instal·lar una placa com cal, així amb aquesta pendent com està aquí, què em trobo? Que la placa necessita un bon sostén perquè fa de vela al vent. I quan tingui vent, se m'emportarà la instal·lació si no està ben collada i ben fixada. Per tant, amb instal·lacions així de teulades i tal, per això en molts llocs veureu que les plaques són planes de teulada, perquè es pot fixar bé, queda molt plana, el vent li passa lliscant i no hi ha aquest tipus de problemes. Aquí, en aquest cas concret,
com que la placa la vull fixar bé i això és un terrat i no puc foradar perquè no hi hagi goteres per foradar la placa asfàltica, doncs vaig fer un suport de fusta, vaig posar-hi una jardinera darrere que pesa un paston i per tant això està sol aquí damunt del terrat, però bé, és impossible que s'ho porti, perquè pesa tant que és impossible que s'ho porti. Però és l'únic punt que té la placa, que tinguis una fixació adequada. Aquest és el punt interessant. Llavors, legalitat de tindre aquesta placa o no tindre aquesta placa. La llei diu que fins a 10 quilowatts tu pots tindre instal·lacions d'autoproducció, però l'has de donar d'alta. Donar d'alta vol dir que et cobren un impost, que és el que tant hem sentit a parlar de l'impost al sol. Perquè et diuen, tu et fabriques el corrent, no es paguen un percentatge sobre la corrent que et fabriques. I això és el que tant n'heu sentit a parlar de l'impost del sol, que és la cosa més aberrant. Només passa aquí, això, en tota Europa no passa. I per tant, tu l'has de donar d'alta. Bé, jo no tinc donada d'alta, ni penso donar-la d'alta, i som moltíssim a tot l'estat que tenim una sola placa, i no pensem donar-la d'alta. I no ens n'amaguem, està penjat a internet, ho diem a tot arreu, ho expliquem a tot arreu, i ja vindran a treure-la, veu qui és el maco o el que s'entretén a vindrem a treure la placa a casa. Si ho voleu fer ben fet, allò és legalment, i evidentment quan una instal·lació ja té una envergadura determinada, com aquesta de la teulada que us estava ensenyant aquí, doncs òbviament l'has de regular. Potser algú no la té regulada, però òbviament ja té una magnitud que l'has de regular i per tant la dones d'alta i has de pagar l'impost al sol i tal. Però pagues un impost, però estàs entrant corrent que t'està compensant i aquesta és una instal·lació gran, vol dir que ja compensa molt la casa i a més estàs consumint energia renovable, que és l'objectiu d'aquestes xerrades, consumir energia renovable. Per qui no tingui terrat, per qui no tingui galeria, per qui no tingui possibilitat de fer-s'ho, Som Energia s'han pescat una altra sortida. I se'n diu, que m'hi ha posat de nom, generació quilowatt. En què consisteix això? Després de donar-hi voltes, perquè ens va costar molt arribar aquí. Doncs es tracta de que compris una placa d'aquestes, per fer-vos un gràfic, compres una placa d'aquestes, muntem totes les plaques amb una instal·lació a l'engròs, donada d'alta com a instal·lació industrial, ja no és aquest cas que us dic, per tant fabrica energia que l'entrem a xarxa i la cobrem, atenció, i jo, com que soc propietari d'una placa d'aquestes, com si fos el propietari de la placa de casa, la tarifa de la corrent tinc un descompte que és més del que em dona a mi personalment una placa a casa, sola. Per tant, la meva tarifa de la corrent, si he comprat una placa d'aquestes, és més barata. I és més barata durant 25 anys. I durant aquests 25 anys, a més, em tornen un import de la placa. O sigui que a la instal·lació es retornen els diners que hi aportes i a més et compensen dintre del cost de la tarifa. I com que aquesta compensació és dintre del cost de la tarifa, no passa per declaracions d'Hisenda, no té que passar, no hi ha problema d'interessos, no hi ha cap problema de cotització d'aquest tipus. Enteneu la jugada? I això és que pots fer, jo us he fet gràfic, comprar una placa, però no cal comprar una placa, pots fer aportacions, aquí baix ho posa, pots fer aportacions de 100 euros, i 100, 200, 300, els que vulguis. Aquí posen un exemple, per exemple, diu, una família que l'any consumeix 2.400 quilowatts, si vol amortitzar el 70% del que paga de corrent, no de potència, del que paga de corrent a la factura, doncs hauria d'arribar a invertir 900 euros. Això és per posar un exemple. Jo no vull el 70%, vull el 20%, vull el 30%, vull el 10%. Ara només hi puc posar-hi 100 euros, doncs hi poso 100 euros. Amb quantitats de 100 euros vaig posant el que vulgui i em vaig baixant aquesta tarifa. I me l'estic baixant per 25 anys. I recordeu que us vaig dir la setmana passada, la tarifa de la corrent no pararà de pujar. Per tant, és una altra solució per col·laborar en la millora del medi ambient, per consumir energia renovable
i no tinc la necessitat imperiosa de posar-me la placa a casa o de fer-me una instal·lació de plaques a casa. D'acord? Bé, i amb això tanquem totes les preguntes. I es passa tot l'hivern engegant l'aire condicionat, perquè tot l'hivern està esperant que amb el comandament l'engeguis. Quan tu, que han passat els dies de calor, tanca, anul·la la corrent, perquè t'està consumint tot l'any pels 3 mesos d'estiu, per exemple. O sigui, la lectura que us heu de fer per interpretar és dir, té algun mecanisme que esperi que jo l'engegui? Que normalment són els comandaments a distància, normalment, però no sempre, perquè l'ordinador és el ratolí, o tocar una tecla, i el temps està en stand-by i està consumint. La comunitat té un NIF i com que és per usos comunitaris es pot fer. O sigui, l'argument que permet la llei és que per usos comunitaris es pot fer. El que passa és que necessita una altra facultat, que m'he descuidat de dir-vos, que no pots tirar corrent a xarxa. O sigui, això és que us dic, que per aquí hi ha el comptador que entri, per aquí la placa, amb la meva placa petita a casa, a l'estiu, que hi ha un bon sol, i al migdia, que ja hem dinat, no consumim gens de corrent. I resulta que la placa és capaç de treure'm corrent per l'altra banda. Em treu corrent per l'altra banda. I ho veig per aquí, Dic, ostres, per què ho veig? M'està llançant corrent, i si llenço corrent això està prohibit. No puc posar jo corrent a la xarxa, això ja és l'últim. O sigui, els hi regalo la corrent i els hi regalo renovable i a sobre no es pot fer, això ja és brutal. Doncs això està prohibit i per tant amb els comptadors digitals t'ho poden localitzar perfectament. Amb un analògic no, amb un digital t'ho poden localitzar perfectament. És l'únic problema que tinc de vigilar aquests consums. I dic això és perquè la comunitat és factible en una comunitat de bastants veïns on hi ha les bombetes de consum, on hi ha tota la maquinària del pàrquing, ventiladors, extractors, etc., i tota la lluminositat del pàrquing i els ascensors. I llavors això dona un volum suficient per posar una instal·lació que en els seus punts màxims ho consumeixi. I el que li falti ho agafa de la xarxa. I és viable. I fer-ho legalment vol dir donar-la d'alta i pagar l'impost. Però és viable. Ara, atenció, ja si entenem bé aquesta mecànica. A casa estem consumint la corrent igual que tothom. Recordeu que us vaig explicar que només hi ha una xarxa per tot l'estat. Us ho vaig explicar per entendre això. Que en aquesta xarxa tota la corrent que es fabrica va a la xarxa. La nuclear, l'eòlica, la fotovoltaica, tota va a la xarxa. I a la xarxa hi ha un mix, un combinat de corrent. Recordeu que aquest combinat de corrent en aquests moments el 60% és fòssil i el 40% és renovable. I això ho estem consumint tots. La diferència on està? En pagar aquesta corrent. I la corrent que jo pago va pels productors d'energia renovable. Però estic consumint la de tothom, perquè només hi ha una xarxa. No és com a telèfons, que n'hi ha 2 o 3. Enteniu el mateix? O sigui, pagueu corrent renovable, consumiu el mix de tothom. El problema de les bateries és que és un altre equip que encareix molt la instal·lació, que el manteniment costa, és un altre factor de manteniment. I ara en aquests moments s'estan produint uns canvis tecnològics brutals i els estem esperant en candeletes perquè als Estats Units ja hi són. Bateries molt senzilles, petites, de baix manteniment, quasi bé diuen manteniment zero, que tenen una capacitat d'acumulació molt alta i suposo que amb el temps assequibles. Que això és el que ha provocat tot el cotxe elèctric, això és el que ha provocat el cotxe elèctric. I ja estan sortint bateries d'aquest tipus i els estem esperant d'un moment a l'altre, però llavors ens haurem de barallar amb la legislació per posar-les a casa. I encara una última novetat d'ara fa pocs dies, hi ha unes bateries amb un programa informàtic que
quan detecten que la corrent va fora, ja te la posen elles directament a bateria, però a més, si queden buides, a la nit, quan la tarifa la tinc tan baixa, m'agafen la corrent de la xarxa i carrego la bateria. Per tant, sempre vaig amb corrent a baix cost. Això ja... és una passada. I això ja està, ja està en el mercat també. L'altre dia us vaig explicar que hi ha diferents nivells d'operadors en el mercat elèctric. Llavors hi ha els que produeixen la corrent, els que la distribueixen, i els que la distribueixen és una altra empresa, que és la que fa arribar la corrent a Sabadell amb baixa tensió i porta el manteniment de tota la xarxa elèctrica, que és l'empresa que truquem quan falla la corrent. I veus que no hi ha corrent al carrer i truquem un número de telèfon. Això és l'empresa de distribució. I llavors hi ha la comercialitzadora, l'empresa que et ven la corrent. I el que et ven la corrent és Som Energia, Endesa, Iberdrola, etc. Però el que distribueix és el mateix, no el perds mai. De tal manera que la factura que teniu ara d'Endesa, a baix posa telèfon per avaries, i truqueu aquell telèfon. I a la factura de Som Energia a baix posa telèfon per avaries, i és el mateix telèfon. Per què? Perquè la distribuïdora és la mateixa. Aquí no es toca res, l'únic que fas és canviar de titular de la factura. I s'ho fan entre ells dos, entre Som Energia i Endesa, tu no intervens per res. No hi has de dir res Endesa, hi ha canvi. L'únic que Endesa ha d'autoritzar el canvi, vol dir que no li deus cap rebut, vol dir que no tens algun compromís amb Endesa, etc. Ell autoritza el canvi, pam, ja està, res més. Els comptadors els canvia l'empresa distribuïdora i està obligat a canviar-los. I està obligat a canviar-los sense tocar-vos res de tota la instal·lació. Dic això és perquè hi ha persones que m'han vingut a veure que diu, escolta, tinc un problema molt seriós, ara vindran i em faran canviar la instal·lació perquè la meva instal·lació és de l'any de la Picó, allà i tal. Dic, res, no li faran canviar res, no poden fer canviar res. Venen, desmunten aquell comptador, posen aquell, tanquen els ulls a com estigui la instal·lació i pot estar vella i defectuosa, no fan res i canvien el comptador. Tan detallada i tan didàctica que ha fet, a vosaltres la vostra assistència i ens veiem la propera vegada.